Al Berguedà anem fins al Moianès perquè l'entrevista d'avui ens porta fins a Calders, més concretament fins al Centre d'Art Contemporani i Sostenibilitat al Forn de la Calç. La seva directora, la Roser Odube, rebrà el Premi Bages de Cultura 2021 que lliura Òmnium Cultural. La Roser és precisament la nostra convidada avui al torn de tarda. Roser, molt bona tarda, benvinguda. Bona tarda, què tal? Què suposa per un artista com tu rebre aquest premi? Mira, estic molt contenta, sobretot perquè d'alguna manera estem visibilitzant un sector, el sector de les arts visuals plàstiques, que sol ser un sector menys conegut, menys visibilitzat i, per tant, em sento d'alguna manera representant. Mm-hmm. Rebre un premi és equiparable a un aniversari, a un final d'any? És un moment de fer balanç i mirar enrere? Per mi, rebre aquest premi és més aviat un copet a l'esquena, un ànims, continua, més que mirar enrere, mirar endavant. Sempre prefereixo mirar endavant i tenint en compte tot el que hem fet, però pensar que hi ha solucions i ganes de treballar per un futur millor. La teva aposta sempre ha estat pel territori, ara en parlarem. Podem dir que el Moianès i el Bages són terres que t'inspiren? Totalment. Jo fa 40 anys que hi visc i trobo que ha impregnat la meva obra, ha impregnat la meva manera de ser. També ha fet que siguem lluitadors i treballadors cap a la sostenibilitat, cap a una voluntat de canvi de paradigma en quant a coses bàsiques com és el consum, com és la manera de viure. El fet de viure pagès, de viure en plena natura, et fa contemplar aquest canvi climàtic des d'una perspectiva molt directa. Per exemple, el canvi climàtic és un dels temes que més t'ha interessat en la teva vida professional? Sí, jo crec que des de sempre i sobretot des de que visc a Calders és una de les eines i formes que ens expressem no només amb el llenguatge artístic, sinó també amb el llenguatge activista. Jo crec que les arts i la cultura és un llenguatge que ens permet visibilitzar i transportar missatges més profuns. I en aquest cas, doncs, el centre que dirigeixo i que d'alguna manera és la prolongació d'una vida, d'uns objectius, està impregnat d'aquesta necessitat de fer una mirada al nostre entorn amb molta humilitat i amb una perspectiva de desig de canvi. Aquesta implicació i aquest compromís pel territori, per les comarques concretament del Moianès i del Bages, segurament han estat determinants a l'hora d'atorgar-te aquest premi. No sé si el jurat o l'entitat t'ha pogut explicar una mica què han tingut en compte a l'hora d'escollir-te tu. Penso que sobretot en els darrers anys, des de que tinc el Centre d'Art, que ja fa 14 anys que el dirigeixo, he dedicat molt del meu temps més que a la creació artística, que també, que no he deixat mai, però sobretot a la part més de gestió cultural. M'he dedicat també a un activisme social més determinat o més dirigit cap a companys i companyes del sector de les arts. Tant és així que vaig ser sòcia fundadora de la Taula de les Arts Visuals de la Catalunya Central i ara actualment presidenta de l'Associació d'Artistes Visuals de la Catalunya Central. Crec que en aquest moment és necessari fer una mirada a tot el col·lectiu des de la mirada professional de com ens afecta i com ens ha afectat la pandèmia i com segurament tindrem de fer una altra proposta de futur que no s'encaixa amb el que fins ara havíem fet, és a dir, les galeries van tancant, l'artista té de trobar noves vies de difondre i de sobreviure també.
Roser, abans d'acomiadar-te, això, volia entrar una mica més en detall en aquesta Associació d'Artistes Visuals de la Catalunya Central. Explica'ns, amb brevetat, et demano, amb quina voluntat naixia i en quin moment es troba? Ha nascut perquè crec, com he dit abans, que era el moment oportú, el moment necessari. Ja portàvem una trajectòria molt precària, de precarietat, durant anys i anys, de veure com el teixit dels artistes s'anava esmicolant o desfent o trobant poques vies per sobreviure. I crec que això ens ha fet sortir de l'estudi i trobar una complicitat entre companys i companyes, per això hem fet l'associació. Ho deixem aquí. Roser, ha estat un plaer entrevistar-te aquí al Torn de Tarda. Que vagi molt bé. Gràcies. Moltes gràcies a vosaltres.